Acabem de finalitzar la reunió amb l'executiva de la vegueria. Hem treballat per poder encarar amb tota l'energia que Junts necessita la preparació de les eleccions del 2023. Aquesta aposta perquè Junts sigui la primera formació municipalista també a la vegueria de Lleida i la necessitat de redefinir el projecte en tot allò que ens fa forts, en el nostre compromís en fer que el país avanci decididament cap a la independència, en treballar també de manera continuada i sense pausa per poder donar el millor de nosaltres al servei del país, de la nostra gent, a través també dels municipis, és el que tenim ara com a principal tasca a fer. Hem d'enfortir Junts com a partit per la independència, hem d'enfortir Junts com a partit que doni obra de govern, hem d'enfortir Junts com el partit que ens permeti avançar decididament cap a la independència. El camí no està escrit, però el compromís per avançar segur que ens permetrà conquerir allò que a la tardor del 2017 ho vàrem tenir tocat i que finalment l'estat espanyol ens ho va arrabassar. Construirem des de Junts el nostre país lliure, construirem la República Catalana, farem del nostre un país pròsper i solidari.